possessió gairebé tot el partit i l'hem dominat. Sí que és veritat que elles eren molt bones a les contres, teníem molt assajades les transicions i allà ens han fet mal, però bueno, jo crec que arrel del primer gol que hem marcat ja hem pujat cap a dalt i ja hem definit més el rol del partit i l'hem dominat. Penso que depèn del moment del partit. Ens costa molt sortir molt enxufades i ens falta aquesta agressivitat i aquesta intensitat que potser les rivals sí que tenen, i això fa que s'emportin totes les pelotes dividides, però penso que sí, que potser ho hem fet una miqueta millor que l'altra vegada i el resultat s'ha notat. Penso que podem estar molt contentes del que hem fet. No s'ho esperava ningú, jo crec que ni nosaltres tampoc, i estem molt, molt contentes del que estem aconseguint i, bueno, qui sap, potser acabem la primera volta en el top 5 i estem molt contentes, estem molt, molt orgulloses de la feina feta i a seguir treballant.